tot això necessita un tractament en el domicili. Però un tractament en teràpies, en poder fer tallers, en... per poder eh, fer una incorporació a la societat. Sí. clar, eh, no poden, o sigui, moltes vegades és que no tenen amics, eh, la família no els comprèn, eh, i per tot això és tan necessari que hi hagi una un tractament integral, que entri un terapeuta ocupacional, que arribi a casa seva, que li digui, t'has d'aixecar, has, uh, has de dutxar-te, eh, has de preparar-te, o sigui, que l'ajudi d'una manera que no faci cas de les seves compulsions, sinó que lluiti contra les seves compulsions, se'l faci lluitar contra les seves compulsions. Això és el tractament que, que necessitem i que no tenim.